El director nord-americà Steven Soderbergh inaugura aquest vespre el Festival de Cinema de Sitges amb la pel·lícula Presence, que ell mateix descriu com un film de fantasmes amb una forta violència emocional. Fins al diumenge 13 d'octubre el certamen presentarà 30 pel·lícules a concurs. Catalunya Informació. Titulars d'esports. En joc des de les 7 el debut del Barça de bàsquet a l'Eurolliga a la pista dels Alguiris. Ara mateix inici del tercer quart, el Barça perd 43-35. El partit el podeu seguir en directe al Tot Gira, a l'app de Catalunya Ràdio i a la plataforma 3CAT. El Barça celebrarà l'assemblea de socis compromissaris el dissabte 19 d'octubre de forma telemàtica. Aquesta decisió ha comportat crítiques de l'oposició i el Mundial de Clubs d'Handbol derrota del Barça avui el partit pel tercer lloc contra l'Al-Ahly egipci. Els blaugranes han perdut 32-29. Recte final del dia amb cel serè tret de la Vall d'Aran, on hi ha més núvols. Demà, temps assolellat. Només a primera hora del dia hi haurà algun núvol amenaçador a la costa central. L'ambient, això sí, serà més fred de bon matí i les màximes baixaran una mica. Ràdio Ona, Torelló. Molt bona nit, amics de Ràdio Ona en el programa Entrevista en temps de nit. Comencem nova temporada i, com sempre, amb moltes ganes i il·lusions. Tinguent com a reptes i objectius tractar diferents i diversos temes relacionats a l'àmbit del lleure, culturals i socials, a vegades trencant tòpics o estereotips o desfent certs tabús. El coneixement de qualsevol realitat que ens envolta i poder donar-li visibilitat fa possible una millor entesa de convivència i de tolerància envers tot el teixit social del nostre territori. I per aquesta raó, la ràdio és el gran mitjà per poder explicar-ho. El càncer és una malaltia amb diversitat d'afectacions diferents en el cos humà, una malaltia molt coneguda i arrelada a la població, però també amb uns favorables resultats de cura. Malgrat tot, cal seguir investigant i poder disposar de les eines i els aparells mèdics adequats per assolir millors avenços en medicina. Per això és molt important totes les col·laboracions possibles, les personals i les econòmiques. Les campanyes solidàries ajuden a tot l'engranatge que comporta tot l'embolcall del càncer. Osona contra el càncer, en el marge de la Junta Local de Torelló, forma part d'aquest engranatge solidari. Diumenge 29 de setembre es va fer un festival al Teatre Sirviano d'aquí Torelló per recollir diners per a les investigacions, els ajuts i tots els mecanismes adients a tota l'estructura. Avui parlarem amb la Carme Ginebra, ella és secretària d'aquesta Junta d'Osona contra el càncer, també amb la Margarita Tenes. Molt bona nit, Margarita, benvinguda. Gràcies. I la Teresa Aromí, vocal també de la Junta d'Osona contra el càncer, el que us parla la Montserrat Font. Bé, suposo que el sol fet de dir la paraula càncer, la majoria de gent ja a l'hora de fer una funció, de fer una manera de col·laborar, ho té molt més fàcil, ho té més clar, semblaria, no? La veritat és que sí, que la gent respon meravellosament bé, vull dir que no hem d'insistir gaire, vull dir, tothom... El que passa que es fan tantes coses que de vegades la gent no té hores disponibles, però pel càncer tothom es belluga, no has d'insistir. Jo també penso que a vegades quan vas veure un espectacle que va ser molt lluït, que ja ho anirem parlant, anirem desgranant també, jo penso que la gent només veiem el lloc final, no? L'apoteosi del moment, l'espectacle que va ser molt lluït i que tota la gent col·laboració, però evidentment hi ha una organització, hi ha una preparació, un temps, unes idees, tot això des de, no sé si ja teniu una data marcada per fer aquestes coses, o com funciona això? Bueno, de dates marcades no en tenim. Ara des del 2019, que havíem fet un altre festival, i no en havíem fet cap més. I a nosaltres ens agrada, almenys cada any, fer alguna cosa diferent. I ara vam pensar, podem fer aquest festival, i de seguida coneixem a molta gent que està disposada a poder participar,
I tothom, entre tota la Junta, què us sembla? Per exemple, uns diuen, podrien venir els de Borgonyà, uns altres que coneixien els de Sant Pere, altres els dels Gimgès d'aquí a la Plana, també. És que com que són gent que ja actuen aquí al Sirviano, i entre tots ho vam anar fent tot, i va ser molt fàcil, perquè parlant amb el director, amb la directora, de seguida estan ben a punt de Clar, col·laborar. perquè encara que molta gent, molts grups com aquests que coneixeu vulguin col·laborar, a vegades és no saber-ho o concretar les dates, perquè igual potser vols que ho diguis, posem per cas per l'exemple del Gingès, que tingui un altre compromís, vull dir, suposo que i preparar-ho amb molt temps, no és allò immediat, perquè tothom té la seva agenda, no? Des del mes de maig. Imagina, maig. Sí, i a vegades pensem que ens vam curar prou amb salut, perquè la setmana abans hi havia un altre festival, Sí. i el dia abans també els dels Federàtics Francolí també van fer els 50 anys, que també, esclar, és una efèmera d'això per ells. Doncs, esclar, va ser l'any demà el 29, vam estar de sort, que no va coincidir, Bueno, però potser que no sabíem això en el tampoc. cas de l'òptica, vull dir, és una festa particular, que pots venir-hi però no té la mateixa història. L'altre refereix al que és el centenari de Roca Prevera, però jo penso que tenia un altre sentit, una altra missió, un altre objectiu, No, però penso que les entitats del poble no sé com es podria fer que no coincidissin, perquè a vegades hi ha 4 i 5 coses al mateix dia. La manera de col·laborar. Això és el que jo volia dir abans, que les ganes hi són, però de vegades no trobem data. Costa de fer. Exactament. Jo suposo que posar-vos en contacte a la gent, suposo que tota la gent que veu fer la proposta, o ja la gent us va adreçar a vosaltres, perquè a vegades és la qüestió de dir, perquè sabem que fer això, per què no podem venir? Perquè a vegades potser que coneixes algun grup que no és gaire conegut i per què no anar-hi? Sí, bueno, clar. Costa, sí, costa perquè, és clar, una altra vegada que vam fer un desfile hi va haver gent que es van enfadar perquè no els hi havíem dit, però si fèiem un desfile de 2 hores i aquí a Torelló hi ha 50.000 botigues, no ho podíem dir a tothom. Vestir cada una. Vull dir que no podíem pas dir-ho a tothom. Evidentment. I ara doncs també molts ja quan els hi hem dit de sí, han dit que sí. Doncs si vam dir de fer 4 o 5 coses diferents, quan vam tenir aquestes 4 o 5 ja no hem buscat res més. Vull dir que si l'any que ve fem una altra cosa, poder direm amb algun altre grup perquè participi tothom. Però vull dir, de moment doncs vam fer aquest grup i ens va semblar que n'hi havia prou. Jo penso que també està bé la varietat de fer la roda, no? Hi ha molts voluntaris, perquè posem per cas, si ara ho tornés a fer, potser doncs portar altra gent diferent, perquè a vegades no és perquè la gent pugui dir, sempre hi van els mateixos, o sempre hi van aquells, però potser no es troba ningú més. Jo penso que repartir una mica, penso que està bé. Intentem que hi hagi diferents col·laboracions, inclús igual amb els premis també per diferents botigues, tal com ha dit la Teresa molt bé. És que no és pas cap mala intenció, al contrari, ens sembla que amoïnem massa i així es queda més repartit entre tothom. Home, jo suposo que també les botigues, tal com està el comerç i està l'economia, també arriba un moment que potser no és que es cansin, però si tothom demana... Quan ens veuen entrar a la porta ja mira, ara pels regals, amb els 3 puestos que he anat jo no he tingut cap problema. Tothom ha volgut col·laborar quan dius que és pel càncer. Però el que ens trobem, per exemple, per la inauguració, que vam haver d'anar en pastisseria per demanar una mica de coca per la inauguració, doncs hi ha pastisseries que ens han dit... De l'exposició. Per exemple, hi ha una pastisseria que ens ha dit que, esclar, no som nosaltres sols que demanem les coques, que hi ha moltes entitats i llavors encara que sigui pel càncer, llavors ara no goses tornar-hi a demanar perquè ja hi has hagut d'anar molts cops. Clar, la història és això, que hi ha tantes demandes, que no hauria de ser així. Jo penso que la solidaritat és molt important de tothom, però jo sempre penso que les administracions hi haurien de fer molt més del que fan, no solament deixar l'estructura que pot ser el Sirviano, no? Que és una mica la col·laboració. Vosaltres no sé si podeu explicar, o ja ho sabeu de memòria o no, les persones que el primer contacte o qui us va venir. Van ser 5 persones, 5 grups que van venir. 5 grups. Vam començar primer amb els dels Gimgès, que és amb la Judit, com que ja Judit Verdaguer ja treballa molt. Llavors varen venir també els d'aquest grup nou, el grup d'Eòlia, aquest dels clarinets. Va agradar molt. Va agradar molt. La Natàlia fa gràcia perquè jo la vaig tinguer d'alumne 8è, curs aquí al Fortià Solà. I el que és curiós perquè va dir, diu, som de tot arreu, ell és de Torelló, l'altre de Sant Quirze, l'altre de Tona, i això també està bé, perquè llavors és el Bocorell que funciona i pot ser un altre dia. I ella ja se'n va encarregar de fer el seu grup, de fet ja tenen un grup, Llavors també van la Fàbrica de les Arts, que també se'n va encarregar la Carmolla de Borgonyà, Jo vaig parlar amb la Marta Margant, i em va dir, bueno, dius, perquè havíem de venir les nenes maques, les noies més jovenetes, però n'érem 4 i van dir que 4 no volien fer el ridícul. Vam posar tot de canalla, bueno, ja n'hi ha prou, perquè ara parlant amb els que vinguin amb tota la voluntat també està bé variar una mica. És que hi ha un grup de noies grans que ballen molt bé, i em vaig trobar una de les que balla i va dir no podrem venir perquè som 8 i 4 no poden venir.
Clar. Llavors no poden ballar, només 4 Clar, persones. sí, no. Però bé, en el sentit de que sigui un ball, l'altre que sigui una cosa més... No hi van haver registres molt diferents, trobo. Aquí penso que és el que és important, no? Bueno, després hi ha uns canous, no?, que van començar. El Playback de Sant Pere de Torelló. Comencem pel nom, pel poble. És una reivindicació que fa... Sant Pere de Torelló, Playback. Sí. Hauria de saber-ho, Tants anys de treballar a Sant Pere. No, sembla una cosa absurda. La Maite es va equivocar molts cops. No passa res. Sí. Sembla una cosa absurda, però jo sempre dic el mateix. És quan t'acostumes tu a nombrar una persona. Si tota la vida aquella persona li dius el nom que no és el correcte, com que és tal l'acostum, costa molt rectificar. Que a més, si des d'un inici, perquè no és per evitar problemes ni confusions, perquè hi ha hagut confusions, no? Perquè si dius Playback Pam, ja la gent ho associa, perquè després veu Sant Pere de Torelló. Sant Pere de Torelló. I vas al final al Pessic de Gospel de Sant Quirze. També molt bé. Com que ja nosaltres, amb els de Sant Pere també, al mes de juny ens vam fer una trobada, doncs també vam poder-hi contactar amb ell i va anar perfecte. 5 col·laboracions és la marge. Teniu un temps limitat per fer aquests espectacles? Van marcar el Sirviano o no? O teniu tot pactat? Clar, ho havíem de mesurar, els temps, perquè si no es fa pesat i vam intentar... Exacte. Quants minuts, Carme? 20 màxim. De 18 a 20 minuts. I de grups potser s'hagués pogut encabir un altre, però molt just, perquè llavors ja com que hi va haver el sorteig dels obsequis que ens van... I el d'allò de la presentació dels... El PowerPoint. El PowerPoint, sí. Però allò era important fer-ho, penso jo. Sí que era important, però, esclar, si llavors haguéssim fet... Vam acabar a les 8 en punt i la gent no se'ls hi va fer pesat. A més, totes les actuacions van estar molt bé. I, en canvi, si es fa més llarg, la gent llavors diuen que és una mica pesat. Jo també vaig veure una cosa que em va agradar després, perquè moltes vegades quan actuen els nens, els papes o les iaies, els parents moltes vegades marxen, no? Segurament que, segurament que ho va fer els més petits, però al final, sigui perquè potser hi havia un detall, el que fos, jo vaig veure que la majoria de gent es quedava. El Sirviano es va quedar. Quan van haver actuat els petits, molts pares van venir allà que ens tiraven al sobre, marxem, bastants pares. Però esclar, si eren 40 nens, podem van marxar 10. No van marxar tots, No. Però jo penso que això també és molt important perquè primer que els nens, a part de col·laborar, també prenen aquest engranatge de la solidaritat, que és molt important. Com els pares havien de marxar, però una vegada ens vam trobar en un altre lloc que vam fer un festival i quan els nens van acabar de marxar, va marxar tothom. Tothom, no es va quedar ningú a la segona part. Això és molt lleig. Perquè doncs jo trobo que si tu aguantes els seus fills, com aquell que diu, ells poden aguantar una mica l'espectacle. És que es tracta de no solament col·laborar només jo, seria una mica la importància. Sí que m'està marcant la primera pausa, que és Radiona. Tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Ràdio Ona, 107.4. Entrevista en temps de nit, amb Montserrat Font. Podran anar aquí dalt. El càncer és una malaltia que truca a la porta sense avisar. El seu propi nom pot fer-nos por i al rebre el diagnòstic és normal sentir com si una ola ens abracés amb força i ens portés mar endins. La motivació i mantenir un bon estat d'ànims és la pedra angular per a combatre i vèncer el càncer. Ens centrem molt en la malaltia, però és la part solidària, com que suposo que és molt coneguda, molta gent ha tingut familiar o una persona ha tingut ja una afectació o una superació, suposo que és més fàcil de fer segons quines malalties, però és molt cert, com dius tu, Teresa, que hi ha tantes coses a demanar de solidaritat que arriba un moment que la gent se'n cansa. Ens centrem una mica, potser un altre cop, després, abans de la pausa, que hem dit les actuacions, Gingers eren nens de gimnàstica. Jo penso que estava molt bé. Després el grup Eòlia. Eòlia, això. Era cosa acústica, va agradar molt. Era diferent, perquè potser no estàs més acostumat, com a la Fàbrica de les Arts, a veure ball, a veure cançons, i sembla que... I allò era molta cançó d'orquestra. Aquella noia, la Natàlia, havia tocat molt temps amb una orquestra, però és que més ho van fer. Sí, molt bé, molt bé. Molt bé. Jo quan assajaven, que ho estava mirant, pensava, ui, 20 minuts d'aquesta gent, la gent es cansaran, hasta jo, i en canvi em van cantar. Bueno, perquè també van fer un repertori maco. Sí. Que també hi fa molt, També hi fa molt. Si saps una cançó que sembla que l'has sentida... Que l'has coneguda. Sembla que una mica de marxa, que sí. I va anar bé, perquè també va ser com un canvi de ritme, no? Va ser un pas a introduir altres històries. Sí, perquè clar, la moguda dels nens és normal, els nens van amb aquell ritme, i encara els petits potser no tant, perquè després les fàbriques de les arts anaven amb un ritme. És clar, perquè és una altra música. És una altra música, és el hip-hop,
sí. I bé, llavors nosaltres Sant Pere de Torelló Pleba, que també vam actuar, i moltes gràcies per convidar-nos, tothom va estar molt content. Tothom va estar molt content. I el passit d'agost, però després jo, el que ja vaig veure és, en general, l'escenari, aquella complicitat entre tots que estàvem contents, no? Que sembla que, sense, que el més important és el que es va recaptar, però sí que és el moment de dir, perquè a vegades et dones compte tu mateix, si les coses surten bé als organitzadors, si es falla això, sempre hi ha petits detalls, no? Corregir o tenir en compte, però en general jo penso que jo el vaig veure un ambient molt sa. Sí, hi havia bona sintonia, hi havia bon rotllo, que diuen. Jo penso que també la Maite Sánchez com a presentadora va ser un bon puntal per tot. Jo penso que la presentació, que a vegades no se li dona importància, jo penso que també té molt que dir. No es pot fer ni molt pesada, ni fer-se gaire la simpàtica. Perquè un terme mig, hi ha una professionalitat, una educació, una cultura diferent. Ja pots fer una mica una broma o alguna cosa, però presentar bé i sense allargar-se gaire, perquè va presentar tots els grups explicant una mica la història del grup i en canvi ja els hi vam dir tots 4 ratlles, però no va ser gota pesat, vull dir que es va explicar molt bé. Bueno, amb les reunions que vam fer abans ja es va quedar molt clar això, perquè clar, jo entenc que tothom pot explicar la seva història, la seva vida, però no solament fer la presentació i després presentar les cançons que es feien i suposo que seria una mica així. En el sentit aquest també hi ha una altra part de col·laboració, evidentment no solament les persones que potser van poder participar a l'actuació, també doncs hi ha la col·laboració de moltes coses. Els establiments, vols dir? No, bueno, jo tinc comentat tot això, començant per l'Ajuntament de Torelló. Clar, és que... Mira. L'Ajuntament de Torelló. L'Ajuntament de Torelló, Osona contra el càncer, diguem, des de Vic, el Casal de Sant Vicenç va col·laborar amb un vermut, el Bistrot del Firal amb un àpat per 2 persones, la rostisseria Bonai va arreglar dos vals per menjar. Exacte, 2 vals, la rellotgeria Codina també va fer un obsequi, la Núria Alexandra, estilistes, també 2 vals per serveis de perruqueria i estètica i manicura. La farmàcia Pons de Sant Pere de Torelló també va fer uns obsequis, el bar als 4 Cantons, també uns vals, la merceria Lourdes també... Un lot de productes era. Un lot de productes, el Desig de Torelló, també un àpat per 2 persones, Viatges a Alemany, que van fer un val de 60 euros. Molt bé. I el Big Mat Gil, em sembla que ho dic bé, que també va fer un lot que no sabem... Una motxilla amb coses a dintre. Jo penso que això és atractiu, perquè sembla que és una manera de que la gent està com més contenta, no? En el sentit de, bueno, no sé... I llavors dius, no m'ha tocat, però és igual, veus que tothom que ha col·laborat tot el poble. Sí, llavors una de les coses que potser era el dilema si era taquilla inversa o els resultats eren sobres, però era com una mica taquilla inversa. Una donació voluntària més que taquilla inversa. Sí, esclar. No, jo dic en el sentit perquè, és una manera de parlar entre nosaltres, que a vegades dius el dilema de si quan entres ja fas una tira del que sigui, sembla que la gent no gosa dir que no sé si m'explico, i a vegades amb els sobres pot, no sé, si va ser una sorpresa trobar sobres buits, sobres amb petites... No gaires aquest cop, però amb altres experiències sí. Sí. Per això, amb experiències passades... Sí, amb experiències que havíem tingut a vegades que molts sobres buits o pocs cèntims, i aquesta vegada va anar força vents. Em sembla que n'hi havia 2 de buits, 2 o 3, molt pocs. Imagina't amb la quantitat de gent que hi havia de sobres, és poquíssim. I tot i amb això que de números, esclar, vam donar els 400 i pico que havíem de donar, i de sobres, si entrava un pare amb una mare i una canalla, volien... Bueno, ja els hi dèiem, en voleu més? I a vegades la canalla, jo també en vull un, però si no és molts matrimonis, només un sobre. Clar. No, però una de les coses que també m'agradaria que expliquéssiu és que a part del detall que vau tenir que totes les persones que es va col·laborar se'ls va donar també 2 números per poder entrar al sorteig. Sí. Que això és un detall d'aquell dintre la reunió d'anar rumiant la Junta, no? A veure què fem i deixem de fer. Sí, bueno, vam decidir ja, ells venen ja per la seva bona part, ja hi posen tot el seu amor amb tot, doncs vam dir, almenys donem-los un parell de números a tot el grup, i llavors depèn què et toqués, quasi toca un vermut per 2 persones, llavors dic que el director o la directora ja s'espavilarà qui s'emporta, o mira, potser va ell, no? No podien donar més números amb els col·laboradors, perquè era l'aforament. Era l'aforament. No, ja ho entenc, això ja ho entenc. No per el sentit de dir allò mateix que dius, tant sobre això s'entén molt bé les persones que hi podien quebre. Que hi va quebre una quantitat
400, 500? 452 és el màxim. És el 452 és el màxim. Quanta capacitat té el Sirviano, doncs? Més, no? No. Ara ens han dit Ara dic que no, 400. Abans era de 452. 500, però ara ens van dir que l'aforament és 400, però no hi havia cap cadira buida. Jo no sé com ho van fer la gent. Si llavors la canalla que van pujar, que eren a baix, van ocupar tots els llocs, perquè va quedar... És que ni Perquè una és que hi ha cadira alguns buida. llocs que es veu molt poc Molt i aquests em laterals. sembla que ja no els Però jo penso que això de compten. l'aforament es feia més, bueno, per el tema del Covid, Sí, no, o bueno, també jo pel perill si hi Si hagués passés alguna cosa, passés alguna cosa, però nivell d'assegurança. també si hi havia alguna cadira reservada d'algú, també això va fer perdre que potser algú se sentés. Sí, Vam deixar les dues files De pels davant. que actuaven. actuaven. Prou, Bueno. no vam guardar per ningú més. Bueno, nosaltres no vam baixar fins res, No. perquè ens vam pensar que ja ho veies des de la lateral i si no, doncs és donar oportunitat, no sé, A la gent. a la gent. Jo penso que és una mica així, no? Però dintre d'aquest aforament de 452 estava tot ple. Sí, tot ple. Tot. Llavors jo no entenc com si abans n'hi cabien 500, per què ara fan 452? No, això no ho sé tampoc. No ho Nosaltres sabem. hi vam- Marta, ho saps tu, nosaltres això? hi vam Una trucar. vegada que ens van dir 500 Sí. i ens va dir Tina, sobretot ni una persona sentat a l'escala. I aquest cop, quan van pujar els nens del gimgès que ja havien ballat, els hi van dir ara allà darrere hi ha puestos, Sí. perquè havien baixat els que havien de ballar Sí, després. sí. Si no, no quedava ni un lloc. No sé, bueno, doncs suposo que són normatives que, perquè Sí. si no passa mai res, no passa Clar, res. això Però no vol dir que passa passava res, alguna cosa. sí. Jo em pensava que era més gran, perquè a vegades es deia, no?, que si per no pagar tants impostos al mateix teatre, per exemple, ara m'ho invento, doncs 499, que no que arribés als 500 per sí. no pagar aquests... Es havia explicat No, així, les no? ofertes. Deien que l'aforament era de 500, però aquest cop Però ja ens van com deixar diu la clar. Carme, jo crec que hi ha punts que no, per exemple, una obra de teatre no la podria seguir bé, bueno, o clar. una projecció. I deu ser aquest llavors, punt que queda sí. una mica així I aïllat. ben bé els de penso. dalt de tot, les dues de dalt de tot, també diuen S'està que no hi molt ha canvi, malament. també estava Sí. ple per la I canalla. molta calor, deien, sí. també dalt, eh? Jo de gent que va arribar, bueno, que van arribar que ja estava bastant ple, que els hi va tocar dalt de tot, i tot senyores grans i que no s'hi sentien gaire, tot, jo ho van trobar-ho bé. Sí. Perquè també és molt important, bueno, un agraïment també als tècnics i Molt, tot, molts de tècnics de so i perquè de llum. és la prova que es va fer abans, la voluntat que es va tenir, i l'acústica és molt important, Sí. perquè depèn d'on vas, i més en música. I al ser música sempre se sol sentir bé, que Sí. vas a veure una obra de teatre Sí. i si estàs molt amunt o menys jo no ho sents tan bé, però la música se sent més bé. Diuen els experts que els inspectors, per dir-ho així, els crítics d'art, diu que la 5a fila és la millor per poder escoltar o per observar els crítics, Ja ho sabré ara quan Els demani crítics, hora de Sirviano, de manera sempre a la No, jo dic 5a perquè, fila. no, a veure, és que a la primera fila, segons com tens de no, saltant al la coll, segona que fila no. veus allò que diu les calces del primer actor, i depèn d'on, no sé, bueno, si s'omple... Però el call d'Atenes, que és una mica més separat, jo sempre demano la segona fila, Ja. perquè si és una obra de teatre llavors no ho sento. Ja, bueno, perquè depèn de l'acústica. I demano, i esclar, hi ha un bon tros abans. No? I ara l'ETC que han baixat el que és l'escenari, Sí. veus les sabates i s'hi convesta les calces, quasi bé, perquè ha estat... Bueno, ara bromes a part seria una mica així, no? Dintre aquest aforament i el que sigui el resultat de la valoració, no solament del públic, de l'agraïment del públic, suposo que l'espectacle funcionés és això donar ànims perquè hi pugueu tornar un altre dia, perquè si sents que va ser molt avorrit, si col·labora, però ja col·laboro el dia de la bandereta, ja en tinc prou. El dia del mercat del trasto. No, això ja jo penso que és més complicat el mercat del trasto, Però hi ha gent que sí que diuen, jo ja sóc soci, ja col·laboro cada any perquè sóc soci. Hi ha gent que sí que ens ho diuen, però el que vol col·laborar tant és que sigui soci com no. Jo penso que els espectacles, quan tu vas al cinema, quan vas al teatre, malauradament, la cultura és cara. Sí. Doncs si t'han entretingut un parell d'hores, i a més per una causa així justa, el mínim donar alguna cosa, m'entens? El que passa que penso que ens han mal acostumat, perquè tot és gratis, tot ha de ser gratuït. Jo vaig molt a sardanes i les sardanes, les coples valen diners, i no sempre les paga l'Ajuntament, i molta gent que la tira val 5 euros o la voluntat, 5 euros i la voluntat, perquè si ho fas la voluntat és molt petita, 5 euros i la voluntat, hi ha sardanistes de pura ceba que passen de costat i dius, com pot ser això? Vull dir que estem acostumats que tot havia de ser gratis. Jo penso que les coses valen els seus diners. I també ja està molt bé que hi hagi molt voluntariat, però torno a repetir, les administracions haurien de posar-hi més caliu. Perquè si no fos tot aquest teixit social que ens envolta, si no hi hagués el voluntariat en tantes coses, no es faria ni la meitat. Mira, precisament ara que parles del voluntariat, no ens descuidem de donar les gràcies a totes les voluntàries que ens van venir, perquè
a part de la Junta, sí. gent que ja hi havia estat en altres temps, en la Junta, doncs sempre col·laboren, sempre podem comptar amb elles, vull dir que... Sí, jo em vaig trobar a 2 o 3 que, no sé com vam sortir, nosaltres vam anar d'hora, que vam arribar tant d'hora per fer l'assaig, vam anar a prendre una cosa allà a la plaça, i dues estaven mirant la porta i d'un deia, no podem entrar, no podem sortir, dic, em sembla que hem de passar per l'altra porta. Diu, no som pas artistes nosaltres, dic, és igual, dic, però... I van entrar per allà. Sí, sí. Bueno, voluntàries i els havíem dit que 5:45 allà, clar. I pobres s'esperaven a davant i A havien davant, d'entrar per clar, allà. sí. Llavors ens van ajudar a acomodar la gent, si Clar. arribava una persona gran, Clar. o a donar sobres, vull dir que ens van ajudar molt. Clar, perquè el que t'estava dient, l'espectacle és molt, molt maco i la gent que ho desconeix doncs veu l'hora de la funció, no? Que és un èxit, o sempre és un èxit i el que sigui, però després de darrere, Ja i feia després molta feina, molt més abans, i són dintre la Junta del Càncer de Torelló, quantes en sou? Ara en som 9 persones. 9 dones. Sí, 9 dones. Sí, 9 sí. dones. Ai. No fareu ni la 12ª. No, però bueno, cadascú posa el seu gra de sorra. No, però jo penso que a la majoria d'entitats, i a les entitats costa molt, a molta gent que ve aquí a explicar el seu tema, el tema de generació, costa que hi hagin seguiments voluntaris i aquestes coses. Suposo que sí. Però bé, a part d'això, en moments molt puntuals sempre hi ha més gent que surt. Sí, perquè el tarannà de cada dia a les reunions amb 9 ja fem, per fer d'allò. Ara, a l'hora que necessitem pel mercat del trasto, sempre necessita gent. No és que a vegades a dintre, a vegades com més colla, i 100 dones, tants caps, tants barrets, o no? Sí, no. Les opinions es tenen a valorar, valorar, però... Per vendre números de Nadal, sort que moltes voluntàries es queden talonaris. I moltes botigues de Torelló. I moltes botigues de Torelló també es queden un talonari. Vull dir que... Bueno, per això penso que és el que dèiem. El fet de ser una contra el càncer, o hi ha malalties que potser són com més reàcies la gent, perquè la desconeixença, no? Però una contra el càncer sembla que és la... I més a més, penso que, podeu donar molt exemple, és els resultats, perquè tothom sap que a Vic doncs, hi ha molts aparells que s'han pagat gràcies a aquests diners. I tant, tots. No és una cosa que diguis, ostres, sabia on van, i és molt proper. Per això és Osona, no? I suposo que això... I cada mes ho posen, el que han recaudat i el que compren, Vull dir que està molt bé, perquè a vegades la gent diu, no, i aquests diners que no sé què. Hi ha molta transparència. Si miren el 9-9 sempre expliquen, I nosaltres també, cada cop que fem una cosa, el Torelló surt. Sí. No, i a part que a la plana web d'Osona, del Contra el Càncer, tu hi entres i està fil per randa. Home, el que està bé és que la central és a Vic, evidentment, llavors hi ha les branques que sou vosaltres, com aquí Torelló, com Tona, com a cada poble que té les seves regals. Marquem, doncs, la segona pausa que és Ràdio Ona. Tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Ràdio Ona, 107.4. El teu negoci necessita una empenta? Anuncia't a Ràdio Ona, una manera directa, ràpida i econòmica d'arribar als teus clients. Et costarà molt menys del que imagines. A partir de 20 euros pots escollir entre falques convencionals, patrocinis de programes o seccions. O anunciar-te al nostre web. Amb més de 10.000 visites mensuals, és el lloc ideal per donar a conèixer el teu negoci. Informa-te'n. Truca al 93 850 44 56. Escriu-nos al mail publicitat@radioona.com o contacta amb nosaltres a través del Facebook. Activa el teu negoci amb Ràdio Ona. Entrevista en temps de nit. Els malalts de càncer són valents guerrers que busquen en el seu interior tot el que cal per seguir lluitant. Per a la família i els amics també el seu suport és molt important. A vegades sobre les paraules, perquè una abraçada, un silenci compartit o una mirada còmplice poden servir de combustible per seguir endavant. També és una cosa que, com que té molta cura, sembla que ja no és tan tabú parlar abans era mort, no? El càncer era una mort. Però bé, dintre el que es tracta del programa de la festa que va fer, suposo que les opinions de la gent, a part de la recaudació, que és molt important, no ho dic com havíeu fet, ja ho explicareu, però de totes maneres, vull dir, també és molt important que la gent hagi pogut dir allò, que no hagi, sí, molt bé, pel càncer molt important, però ser pesat. Jo no he sentit ningú que digués que havia ser pesat l'espectacle en si, en conjunt. En conjunt tothom va agradar molt. He anat trobant gent aquesta setmana i tothom va dir el mateix, que havia estat tot molt bé, que no s'havia fet llarg ni pesat i que tot els havia agradat molt. Vull dir que va estar bé.
I el que vaig trobar molt diferent i també molt emotiu i molt bonic va ser la projecció que es va fer dels dibuixos dels alumnes de l'escola Marta Mata, que van participar en un treball sobre l'empatia vers la gent malalta, i es va anar projectant els dibuixos dels nens amb una frase, amb una música que emocionava. Va estar molt bé. Jo també penso que això també va bé perquè els nens, que a vegades els nens sembla que es protegim de moltes coses, no? De la malaltia, de la mort, i a mica doncs es té d'explicar tot. El que la vida és la vida, i encara que siguin petits, dintre un marge d'una edat prudent, doncs que se'ls expliqui que ja existeix això, que algú està malalt, que se'l té que ajudar, i que hi ha molts nens malalts, Sí, i tant. Jo vaig estar molts anys a la Vall d'Hebron amb els nens de càncer voluntària. 2 anys i mig hi ha molts nens, i et sorprèn. Jo la primera vegada que vaig anar sabia que n'hi havia molts però tants. Vaig quedar... Quan vas allà, nosaltres a la Vall d'Hebron, que anem a portar els ninos aquells per Nadal, entres allà dintre i et cau l'ànima als peus, perquè veus els pares allà que esperen que baixin els nens. És molt... És que venen de fora, de l'estranger, és que fan si passen un any o dos a l'hospital al mes. I jo el que vaig aprendre d'allà, que a vegades la gent el típic de, ai, que ets voluntari, no, els favors te'l fan ells a tu, perquè saps què és sentir un nen que diu, ai, que bé, m'han reduït, el pare, m'han reduït la medicació. No tinc de prendre, no, m'han reduït la medicació. O la complicitat entre ells, perquè tal com expliquen de les plaquetes, com ells viuen el càncer, no com un conte, però tal com els hi han motivat, i penso, ostres, jo tinc una mica de mal de queixal, ja em queixo, i això et dona moltes lliçons, Però bueno, jo suposo que és tan extens i tant de tot, que fa doncs que aquesta malaltia sigui molt més solidari per la majoria de gent. I els nens ja vas veure amb els dibuixos, ho expressen de la manera que ho senten ells, Vull dir que ells, pobrets, ho expressen bé, vull dir que era emotiu. Jo penso que és el conjunt de tot, perquè moltes vegades quan fas un festival, que la finalitat en certa manera és recollir diners, perquè la realitat és aquesta, però també és oferir un espectacle maco, que la gent que vingui no sigui avorrit, perquè un altre dia puguin tornar, i després, entre cometes, també és donar aquest missatge de solidaritat que potser encara moltes persones desconeixen, que no tothom coneix que hi ha un càncer, però que a vegades la lluita que es fa o el que es fa per recaudar, no? I el que també em va agradar molt va ser el programa de Mouta pel Càncer, i ara que tenim la Margarita aquí, ho pot explicar molt bé ella, perquè sí, és la que va donar la idea. Mira, això que dius tu, la paraula càncer, no? Jo, de seguida que vam parlar del festival, vaig pensar que havíem de transmetre alegria, no? Que un festival era alegria i que hi havia d'haver color, i llavors la frase que ja ve de l'altre festival, el Mouta pel Càncer, doncs un dia vaig veure el meu veí, un nen petit, amb un molinet d'aquests que me l'anava ensenyant i dic, ja ho tinc, un molinet. I a partir d'aquí, com que té molt color i jo penso que també, com cada quadre, pot tenir les seves interpretacions. Jo quan vaig veure el molinet, no, a part del color, jo quan vaig veure el molinet vaig pensar que el molinet molt ben vola, no? Vull dir que pot ser que cada persona tingui una situació diferent, i pots anar de més a menys. Ja ens hagués agradat que s'haguessin mogut allà al Sirviano, però haguessin hagut de tenir un ventilador engegat tot el dia. Una de les coses que també la decoració també és molt senzilla però molt maca. Això també m'ho han dit, entre la pantalla darrere, quan hi havia els ventiladors aquests que dic jo, els molinets, i llavors les torratxes allà davant va quedar... Una cosa tan senzilla com una torratxa de cap per avall, per dir-ho així, i posar-hi allò, les idees que no necessites gaire sofisticació. Evidentment que la pantalla també va permetre, primera, per posar aquestes imatges, poder-se lluir segons quin espectacle, el que sigui, i després també transmetre-ho diferent, perquè per molt que s'expliqui, la gent no té que veure. Té de veure, té de tocar-ho, té de palpar. Ajuda molt, les projeccions acompanyen molt. Jo la majoria d'espectacles que es fan explicacions d'altres temes, no solament d'espectacles de música, és igual. Si hi ha un projector darrere que la persona explica, encara que expliqui, i darrere hi ha aquella música de fons, aquella imatge que et transmeti aquella explicació, allò que diuen, més que 1000 paraules. Sí, anava veient el nom del grup que ballava, estava molt ben fet. Doncs ja et dic, repeteixo, això a part dels colors, que són un color molt vistós, jo em vaig donar vaig pensar,
Mou-te pel càncer és el moviment que no solament mou-te per la part solidària d'acompanyar, de compartir, d'ajudar. Simplement els propis malalts és la roda de la vida. L'energia que et pot anar donant. Estem fent una cosa molt... Sí. Com tothom hi ha vist una cosa diferent. Aquest és el missatge, sí. És el missatge. Tothom ho ha vist una mica de la seva manera. Home, exacte, jo penso que això és el que és bo, perquè clar, si tu pintes això, dius és un molinet i punt, s'ha acabat. No, s'ha de buscar cadascú la seva alternativa, fer el conductor. O millor algun que està malalt diu, jo he donat moltes voltes i encara estic aquí. I l'altre diu, amb 2 voltes n'he tingut prou. Exacte, sí. És veritat. Vull dir, la manera de veure si estàs malalt i de dir... No, ja està en la part de la part voluntària de dir, bueno, jo no em moc, poder que em mogui una mica. Això, sí. Agafem més gent. Poden fer moltes lectures. Ara estem fent aquí unes projeccions impressionants, no? Suposo que ben dintre la programació aquesta que vau fer, que va ser un èxit, llavors hi ha nous projectes, suposo que hi ha moltes... Bueno, ara per acabar quasi bé l'any tenim el teatre, que també és com una mica instituït, perquè és el 3è any que el fem allà dalt al barri de Montserrat. Sí. I llavors, bueno, els números de loteria de Nadal per vendre. I aquest 2024 em sembla que ja ens podem donar a mi, si se'm permet, com que no m'hi va res, tot reivindicar, jo crec que una cosa tan important com el càncer fas al barri de Montserrat hauria de ser una cosa que no s'hagués de pagar. Això. Jo penso que no és una cosa que no és correcta. Això també ho hem dit nosaltres, però... Perquè és una cosa que la gent, potser els més joves no ho saben. Jo vaig anar a viure al barri de Montserrat quan jo tenia 14 anys. I en tinc 72, vull dir, fa anys d'això. I el centre cívic es va construir amb voluntariat de tot el barri. Qui va donar-hi diners, qui va ser paleta, qui va ser fuster, qui va ser pintor, qui va donar-hi menjar, qui va portar-hi... Es va fer amb la voluntat de tot el barri, creient-se que aquell centre cívic seria pel barri. Després la història del terreny era del bisbat i va passar el que va passar. I després ja va començar a haver-hi uns lius, unes preocupacions, que hi havia locals que es veien pagar, que es veien llogar, i va haver una mica de rebombori en el seu moment. Jo penso, d'aquí reivindico i llenço, que això s'hauria de plantejar. Ja sé que hi ha un manteniment, perquè hi hagi un manteniment bo, però que el pagui l'Ajuntament, o perquè al final el barri, aquell centre cívic el va fer al barri, al barri de Montserrat. Però vas allà dalt amb aquell teatre i com aquí al Sirviano hi ha llums, hi ha calefacció, hi ha de tot, allà dalt no hi ha de res. I ens fan pagar un d'allò per actuar. I llavors, esclar, els que venen de l'obra, que també hem de dir que la farem el 10 de novembre, perquè almenys la gent hi pensin, i també hem de pagar els que fan el teatre, que és normal allò que dèiem, que tothom vol cobrar. Encara que s'ho faci una mica més bé de preu, però que sigui. Però jo penso que en casos així, i sent al poble, i sent una barriada, una cosa és que hi hagi, jo que sé, un teatre no sé, però que de la mateixa manera que el Sirviano estan obligats, o cedeixen un cop l'any l'entitat que ho demani amb tots els serveis coberts, jo penso que el barri de Montserrat, partint de la base que el terreny és del clero, per dir-ho així, del bisbat, jo crec que aquell centre cívic el va fer la gent del barri de Montserrat. No, van trigar molt a fer-lo, jo vaig anar-hi amb 14 anys i es va trigar, però que es va fer-ho, es va anar a fer tothom de la gent del voluntat. Nosaltres ja ho hem dit, però noi, ens diuen que s'ha de pagar i no... I per què no buscar un altre lloc? No es podria fer el Sirviano. No, el Sirviano no ens el deixen un altre cop. I aquí al centre també s'ha de pagar. Ara m'estic ficant allà on em demanen. Al centre també s'ha de pagar. Perquè és parroquial, també és parroquial del clero. Jo penso que... Ara faig una altra història i ja no em fico més merders. Però en el cas, posem perquè que jo fes una obra de teatre o un espectacle que ve per nosaltres, tindria una lògica, hi ha un manteniment, però una cosa que és solidària, una cosa que és de salut, una cosa que és pel bé dels malalts, per les famílies, perquè sí que és una cosa de Déu, per dir-ho així, és una cosa de bondat. Jo, la veritat... Sí, bueno, l'única cosa que allà podrem cobrar una mica d'entrades, perquè ja que paguem això i paguem els que fan l'obra de teatre. Però llavors, quan hem comptat una cosa i l'altra... Clar, però és en el sentit... Ja sí que es pot fer la rifa, pots fer taquilla inversa, però és la mateixa proporció que us ofereixen al Sirviano, és la mateixa, entre cometes, proporció. Jo, des d'aquí, ho llenço. Si algú en té de dir alguna cosa, jo no he dit res. Però jo sempre ho he pensat, amb una cosa solidària com aquesta, perquè abans no es pagava, és de fa poc. Abans no es pagava allà dalt. Jo no ho entenc. Jo he llançat la crítica o la denúncia, si se li pot dir denúncia social. Jo sempre dic que aquí a Ràdio Naturallia són portes obertes a la paraula, per tant jo l'he deixat d'anar. Llibertat d'expressió, sobretot. Llibertat d'expressió, sobretot. Home, és una opinió personal, i no de molta gent, Ja dic que sobte quan dius, home, quan és una cosa pel càncer, i a més, encara insistéssim que vingués una persona a fer una obra de teatre gratis, dius, mira, encara una mica d'aquí, una mica d'allà, però esclar, si no... Bueno, si ens escolta algú, doncs que ho sàpiga. Ja està dit.
Què més? La recaudació. Això, de moment aquest any, que tot i cada vegada que hem fet les activitats surt, tal com hem dit, al Mercat del Traços van recollir 4.566 euros, el concert que vam fer a Recopavera l'1 de juny vam recollir 678 euros, llavors al Museu de la Torneria, que vam fer l'exposició també del Punt de Coixí, els de les llanetes de companyia i Punta de Creu, doncs vam recollir 950 euros, ara el Sirviano 2.353 i de moment el total que tenim d'aquest any són 8.547 euros. I ara els talonaris, que hem repartit uns 33 talonaris més o menys, doncs per 50 números, i l'obra de teatre. I l'obra de teatre que falta, potser arribarem quasi bé 10.000, que Déu-n'hi-do. Jo els números de Nadal el que és millor, penso, és que no... que tornin els diners, perquè potser molta gent no els va recollir. No, sí que sempre va passar. Aquest any no tornaven els diners, tornaven 20 euros per número, no? Sí, jo n'hi vaig pas-anar-hi. I va dir, a Vic va sortir, quan va dir que havien fet? 16.000 o 18.000? No, més. No sé, no me'n recordo. Clar, és perquè per una quantitat que tu has pagat, has comprat un número, si és per una entitat, tothom ho deixa de normal, Sí. Jo, Carme, jo hagués dit 70.000. No, ens ho van dir. Bueno, va sortir que el de la gent que no havien anat a cobrar, el que havien fet, i està molt bé, això. Està molt bé, també és una... Bueno, és una aportació extra, eh? Ojalà que toqués això, tot el número i que la gent fos generós i tingués propina, per dir-ho així. No, però bueno, jo suposo que quan col·labores, jo quan compro loteria no penso mai que em tingui de tocar, eh? Bueno, però si toca el gros i toca molt, dius bé. Però vull dir, segons... Si no, jo Sant Tomàs que en compro cada any, molts anys han tocat el número i no els vaig a recollir mai, tampoc. Vull dir que poder si és una altra entitat, poder ser, però... No, però com hi ha gent que és més aficionada, que va a un lloc, ja compra un número, perquè va aquí, va d'excursió, jo amb això no soc aficionada. Ara, per Nadal, números així, com Zona contra el Càncer, o els sardanistes, o Sant Tomàs, aquests que ja són més així... Mira, jo no compro mai la vida compro números, ni un dècim menys, però quan anem amb els de Llanetes a la Vall d'Hebron, cada any ens en ofereixen un i ja me l'he encarregat per col·laborar. Però perquè això és diferent, perquè és que allò que dius, ostres, sempre que... com jo, a més sempre em quedo el dècim que és de l'Ajuntament, perquè és del mateix de Ràdio Ona, i clar, vinguent aquí cada dia, o sigui, tu que és a tothom, la Marta fos rica i jo no pot ser això, no quadra. Fem doncs la tercera falta, que és Ràdio Ona, tornem de seguida amb vosaltres en el programa Entrevista en temps de nit. Ràdio Ona, 107.4. Setmanari Torelló. Tota l'actualitat de la Vall del Gès, ara també en versió digital. Descarrega-te'l cada divendres al teu ordinador o tauleta per només 40 euros a l'any. O subscriu-te a la versió en paper per 52 euros a l'any i te'l portem a casa. Per a més informació, truca'ns al 93 859 50 78 o escriu-nos a settorelló@gmail.com. Setmanari Torelló. Tota l'actualitat de la Vall del Gès, ara amb només un clic. Entrevista en temps de nit, amb Montserrat Font. Frases per a la reflexió. La vida no es tracta d'esperar que passi la tempesta, es tracta d'aprendre a ballar sota la pluja. No podem dirigir el vent, però podem ajustar les veles. El càncer és una paraula, no una sentència. És allò que estava comentant de dir. Bueno, jo ara m'he ficat un merder, però és igual, ja ho he dit. Llibertat d'expressió. És un pensament que no dic jo, el pensa molta gent. Sí. Penso com una cosa solidària. Qualsevol entitat o qualsevol poble hauria de donar facilitats. Una cosa és que pel nostre compte vulguem fer negoci i volem fer un espectacle, però una cosa que és per una contra càncer, pel que sigui, una contra càncer, pel SIDA és igual, però qualsevol cosa que afecti la salut de les persones hauria de ser totalment amb tots els avantatges possibles. Doncs no ho és, ja veus. Jo muntaré un partit i després faré propostes i anirà la cosa per aquí. Dintre les coses que heu fet, posem per casa, com desfilades, jocs, compartir projectes, documentals, cinema, a vegades hi ha coses, idees, no?, d'inventar-se, no sé, de dir què més podem fer per ser diferent, perquè que tothom... Ja anem rumiant, però... Costa, eh? Mira, si algú ens està escoltant i té alguna idea, serà ben... Que ens el vingui a donar. A veure si fer la proposta en el barri de Montserrat de fer striptease a algú, a veure si ho fan pagar o no es fan pagar, a veure si no tindria èxit o no. O, a veure...
A veure, moltes vegades, ara vaig dir que no ho dic en broma, ho dic amb molt de respecte, a vegades s'han fet fotografies i calendaris molt per detectar el càncer, que no són eròtiques, que mostren ben bé el pit d'una dona que no té pits o el que sigui, amb tota la naturalitat i amb tota la delicadesa, i jo penso que això és molt maco també, Va venir una obra de teatre, vam fer... Aquella dels 350 grams. Sí, ja l'he vista, que és l'Ada Vilaró. Sí, jo vaig venir, la vam fer aquí al Silviano per la part de dalt. O un calendari amb aquells dibuixos que van fer els nens, també estaria bé. Què passa que, per exemple, l'any passat per Nadal van fer una parada, o l'any passat no l'altre, per Nadal allà al Mercat Municipal, i van fer una llumineta, però aquest any la botiga al carrer tampoc s'ha fet, que l'any passat també van fer diners, perquè van fer 2 lluminetes i vam arrifar un parell de mantons i també són coses per fer diners, però aquest any tampoc s'ha fet la fira al carrer. I anem rumiant coses, però... Clar, bueno, tot està inventat, semblaria, però a vegades, clar, és el que dèiem, perquè de normal, durant l'any, quantes campanyes podeu fer o teniu previstes fer, o us podeu fer, o teniu marcat? El que tenim marcat és el del Mercat del Trasto i el del teatre que dèiem ara a finals d'any. Però cada vegada el Mercat del Trasto és més trasto, no? Bueno, però la gent és el dia que porta moneda i pensa que ens busquen, a la plaça Nova hi ha els nens i tots, i venen... 4.500. Tot i que és molta moneda petita, molta moneda. Perquè la gent et diu, ai, no porto suelto, i doncs dona molt enganxat. O molta gent, ai, no porto cèntims, com baixes al Mercat del Trasto? Al Mercat del Trasto tens de portar calderilla, perquè... No hi ha vises ni res, no, però és que al Mercat del Trasto de normal, si són trastos de veritat, que sigui €1 per quilo, com a mínim, no? Digo jo, no sé, sí. Però molta gent et diuen que no porto... Passat algun que vaig trobar ja l'any passat que em va fer molta il·lusió, i és una persona d'aquí a Torelló, diu, ai, no he trobat ningú i us trobava a faltar perquè cada any col·laboro molt i no us veia. Jo també vaig empaitar les cadallonses perquè passàvem pel carrer, sí. Sí, vull dir que... Bueno, ja és que diu, planta amb la bandereta, que així ja ningú en dirà res més. I el Museu de la Torneria també ja fa 3 anys, també per allà a la primavera, o sigui, tenim 3 coses establertes i llavors 2 o 3 que anem pensant. Llavors també hem de rumiar què es posarem allà. Això mateix, sí. Perquè vull dir, l'any passat va ser la tira d'en Cap de Vila, aquest any això, altre, i sempre penses... De les venetes, no, aquest any també molt bé, els Punta de Creu. Sí, jo vaig venir a la Punta de Creu i el coixí va ser molt maco, perquè clar, bueno, i encara que es repetís no passa res, la gent que té... El que passa que la difusió també és molt important, però costa, per molt que posis cartell, la gent no llegeix. De normal no llegeix, o te'l tapen, el penges en un lloc i també un altre de més grossi te'l tapen, o te'l treuen, també ha passat això. O en moltes botigues ens trobem, deixa-lo aquí sobre el taulell i ja el veuran, no. Sobre el taulell la gent no el veuen, però hi ha puestos que no el volen veure. Bueno, per xarxes va molt bé, ara és el que anava a dir, per xarxes. Els que domineu sí, però també a partir de la base que hi ha una certa edat, com hi ha gent que fa coses amb QRs, en un programa QR no, hi ha gent que encara, jo m'hi fico amb aquesta gent, jo necessito paper, necessito veure. Jo si vaig a un restaurant i hi ha un QR, m'aixeco i me'n vaig, Bueno, tu demanes el paper, ja està. En molts puestos ja et diuen que no, ara, Sí. Bueno, amb el temps de la pandèmia va passar tot això, Vam anar per més... Però llavors anaven tant als restaurants. Sí, bueno, però és diferent. Però aquestes coses han quedat... No, de cara... Suposo que és un ventall molt ampli per segons quin tipus de públic, però depèn de quin tipus de públic que també pugui col·laborar, que no té pas de ser molt gran, hi ha persona que potser el terme tecnològic no el domina, o no li interessa. I ara és que vas a tot arreu, a l'ambulatori, has de marcar allà. Vas a tot arreu, has de marcar, i jo a vegades m'he trobat que jo no en sé gota, i a més no m'agrada gota, i una persona gran et demana, com es fa això? Perquè almenys podrien tenir una mica d'allò per la persona gran. És que solament demanis l'entrada per entrar, que és fàcil, segons com tu mires, però hi ha gent que la vista no la té bé, o l'idioma, perquè a vegades també passa que és una mica l'idioma, no sé, és complicat, és una vida massa moderna. Repeteixo molt bé les xarxes socials, però jo sóc encara de l'antigó, i crec que segons quins programes, per això esteu a Radio Ona, sempre, ja ho dic sempre jo, portes obertes a la paraula, perquè penso que la difusió també és molt important. I llavors, això també es penjarà per internet, i també us voleu baixar, demà es repeteix de 3 a 4, Marta? No, i el setmanari de Torelló també, sempre es posen les notícies, o sigui, en paper, vull dir que també va bé. Sí, però és curiós com moltes vegades fas qualsevol cosa i diuen, no me n'he enterat, o portava el mes Osona, perquè mira, el mes és gratuït, no tens pas comprar diari. Ja m'ho ha semblat, però no he acabat de llegir. Ai, jo em costa entendre això, allò que diuen no trobaria aigua a Marta, aquesta gent, perquè tenen el paper allà davant i diuen, què diu això? Ai, no ho sé, ho he vist, però no me n'he... Una també em va dir, ai, és que al Torelló no tinc mai temps de llegir-lo,
que ella havia venut coses i volia mirar aviam com havien fet, era per Sí. l'exposició, i va dir, ai, no el miro mai, el Torelló. Aquesta noia- Jo, quan veig que ha de sortir una cosa d'aquestes, llavors el compro. que A si més no, a no més, el abans compro. es anava al lavabo amb revistes, que Sí. anava molt bé. Anaves I amb tant. revistes perquè et relaxaves i anava I millor. t'enteraves de tot. No, i a més Ara- anava bé pel cos. Ara van amb mòbil Bueno, al lavabo. poder. Per dir-ho d'alguna manera, doncs que Sí. s'emporti el Torelló aquesta bona senyora Sí, sí, cap allà i és el que sigui. La difusió és una mica important el que sigui. Però nosaltres a nivell personal i totes aquestes, suposo que també hi ha uns nervis, no?, de preparació, del Ui, que sí. farem, del que hem de fer, però després hi ha un relax, no?, m'imagino. I més si l'evolució és positiva. Sí, aquella setmana, bueno, nerviosos. Setmanes, una mica abans i tot, Uns quants dies abans, perquè aquest sí que sabem que ve actuar i aquest, però sempre estàs nerviós de com sortirà. No, I aviam si tindrem gent. Ah, perquè jo, això la veritat, també. com vaig veure que estava ple, fins em vaig emocionar. sí. Clar. Com vaig sortir allà fora a buscar aquesta noia que dius i vaig veure que hi havia tanta cua, Sí. vaig entrar i dic, podria hi ha 200 persones a fora, perquè estava tan ple la plaça que em va emocionar. Sí. Que és Bueno, veritat. jo el que dic, que a vegades tanta feina per un segon, no? Bueno, Que lluites molt, que sí, O cuines molt i en un moment t'ho has T'ho has menjat. menjat tot. Sí, Això també és el mateix. Bueno, però Llavors sí. en 2 hores ho vam... Bueno, l'important que ho trobin bo. Això, sí. Això, també, avui sempre hi ha el mateix, no? També Sí, és una això. frase, bueno, ara bromes a part. No, Però molt sí. contentes, molt satisfetes. Ens ho hem passat bé, tot i que hem passat moments Home, jo vaig veure que la gent va allà, jo al final que vam fer el saltirón amb la Teresa i jo i la Maite ens vam abraçar. Sí, perquè jo estava allà, que havia anat a repartir algun prèmit, i estava allà amb la caixa, però com que tenia 2 de les voluntàries, Clar. passa la Carmuller que baixava a dalt, diu, anem a saltar a les Mari. Ai, a la A les Senara, Mari, jo no puc, a les jo no puc, i diu que allà em quedo jo a la caixa. I vam baixar a saltar una mica, em va fer... Teresa, l'armari se salta, no es balla. O se surt. O se surt de l'armari. M'he equivocat. O se surt, bueno, és igual. Se Quan hi ha surt que de fa el salt l'armari. del tigre. A veure, també la gent també va estar molt contenta al final, el detall que vàrem donar. Ah, sí, també. Sí, també va ser un molt detall, maco, sí. L'arbre de la vida, amb les El detall gràcies. als col·laboradors i el detall... Nosaltres ens vam fer una foto també, que és un detall que són aquelles petites cosetes que si t'he de pensar, que quan les has fet que semblen molt simples dius no n'hi ha pas per tant, però algú les ha pensades, allò que dius... Que si no, que vosaltres va dir un de vosaltres, oi, ara que hi som tots i anem tan ben vestits, fem-nos una foto i ja la tindrem per un altre programa. Sí. I va quedar Nosaltres no maca. ens la vàrem fer, totes plegades. Nosaltres ho vam dir, no la vàrem fer. Algú ens la va fer aquesta 2 o 3, no sé quantes fotos van fer. Bueno, jo penso que sí, que és el conjunt de tota la tasca. T'he d'agrair moltíssim a la Junta d'Osona contra el Càncer perquè feu un treball, una tasca molt important. I bé, jo sempre penso que aquí Ràdio Ona sempre està oberta per vosaltres, queden molt pocs per vosaltres. Bueno, jo només donar les gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta possibilitat de venir-nos aquí a explicar i si realment hem de parlar del festival, doncs va ser tot un èxit i molt agraïts a tothom que va venir i va col·laborar. Exacte. Jo també donar gràcies a tots els col·laboradors, amb tothom qui va participar, que va estar molt bé i tot, i recordar que el 10 de novembre farem una obra de teatre. Ja et vindrem a veure algun dia per explicar-ho. Sí, no, ja us esperaré. És que falta poc, però passeu bueno. l'avís, Doncs res, donar, com et deia abans, les gràcies a totes les voluntàries que ens van venir a fer suport, a tothom que va venir i que s'ho va passar bé. El públic, els tècnics també penso que ha anat tot molt Sí, rodó molt perquè bé. sembla que no, i jo des d'aquí a Ràdio Ona us agraeixo molt que heu vingut i com a també membre de Sant Pere de Torelló Playback també per nosaltres va ser un plaer poder venir, també una oportunitat que donar-nos a conèixer a nosaltres perquè també és important, les coses com siguin, però ens va fer molta il·lusió, ja va ser quasi es pot dir el primer polo després de Sant Pere que es va fer la proposta i també penso que també és d'agrair. I a més que ens ho vam passar molt bé i crec que és això, l'important és que hi ha hagut gent, que hi ha hagut una bona recaudació, que la gent recordi doncs, que som un poble viu i que gràcies a les entitats, a la gent voluntària com sou vosaltres o altres persones que hi puguin haver, es fa poble i es fa país. Seria una mica així. Moltes gràcies a la Carme Ginebra, també a la Teresa Aromí, a la Margarita Tenes, la que us parla, a la Montserrat Font, com sempre aquí a Ràdio Ona en el programa Entrevista en temps de nit. Molt bona nit.